Molt bon dia, és 16 de juny, són les 8 del matí. Tota aquesta setmana us vinc parlant sobre l'entrada a la nova normalitat i vinc insistint en que s'incrementa la vostra responsabilitat perquè ja no tindreu la tutela de les administracions per dir-vos tot allò que heu de fer. Se suposa que durant totes aquestes setmanes i tots aquests mesos que portem d'estat d'alarma ja coneixeu la normativa que ha vingut per quedar-se. Tot i així, l'Estat us puc dir que també l'ha regulada i ha sortit publicat en el BOE del 10 de juny. I bàsicament aquesta normativa que regula la nova normalitat ha vingut a dir que cadascú de nosaltres té una responsabilitat i textualment diu que tenim el deure de cautela i de protecció, tant individualment com aquelles persones que actuen en l'àmbit comercial o que exerceixen qualsevol activitat a la via pública. Però ja us dic també que en aquests dies d'entrada a la nova normalitat heu de fer servir les mateixes mesures que us he anunciat durant totes aquestes setmanes i mesos que porto entrant a casa vostra diàriament. Recordeu, prudència, sentit comú i responsabilitat. Bàsicament aquestes són les mesures que haureu de seguir. Sí que regula i modifica una mica les mesures que ja teníem implementades, com el distanciament social, que fins ara era de 2 metres, passa a 1,5 metres, si en veritat podeu saber aquesta distància entre uns i altres, vull dir que mentalment heu de mantenir aquesta distància de 2 metres, que crec que és el més segur, però regularment, o sigui, el que ve publicat, és que aquesta distància és de 1,5 metres. Això sí que és aplicable a tots els àmbits, no només en el distanciament social, sinó també en els àmbits de la restauració i l'ocupació de les terrasses de la via pública, per exemple, on heu de garantir només aquest 1,5 metres de distància. També us informo que ha sortit també el règim sancionador per la no utilització d'aquelles mesures que són obligatòries, com ara la mascareta, on l'Estat fixa que la sanció serà de 100 euros per a aquells que no compleixin la normativa de portar la mascareta obligatòriament en els llocs on no pugueu garantir aquest distanciament de 1,5 metres. Altres mesures que també són de lògica és evitar els llocs on hi hagin aglomeracions, que jo crec que això també entra dintre del sentit comú que us deia i crec que tots vosaltres ja coneixeu. Si us parlo a nivell local, recordeu que ahir es va obrir la piscina municipal i ja podeu assistir-hi. Aquesta setmana s'obriran els parcs infantils, també pels que teniu mainada i m'esteu demanant si podeu anar-hi, ho estarem preparant i aquesta setmana estarà obert. El club de petanca està en marxa, vull dir que mica en mica anem recuperant aquesta normalitat. Us aniré acompanyant en aquest procés durant tota aquesta setmana i una vegada entrem a la normalitat considero que ja podreu exercir la vostra activitat a la via pública coneixent la normativa. Fins aquí el missatge d'avui. Ens veiem demà.